La cooperativa va començar el 2010, va ser una iniciativa, no deixa de ser un, en principi ha sigut sempre un negoci familiar, la vam fundar fa el 85, doncs fa 36 anys els nostres pares, bueno, els meus pares i el del Jordi, i bueno, va anar evolucionant i el 2010 vam decidir doncs, que pel nostre tarannà, la manera de treballar que tenim, l'ideal era doncs, començar a fer una cooperativa. Es va començar en un pis on només es feia mecanografia, amb les màquines d'escriure d'abans, i informàtica, 5 Amstrad, no va donar per més, i amb classes d'anglès molt reduïdes, perquè trobar un professor d'anglès nadiu era molt complicat fa 36 anys aquí a Santa Coloma, i així és com es va començar. El canvi va venir una mica donat pels canvis que es donaven a la societat. Sempre hem sigut molt, molt emprenedors, ens ha agradat molt, sempre hem dit que ho portem, no?, a la sang. Si la societat cada vegada vol més tecnologia, vol actualitzar, l'anglès és cada vegada més necessari, doncs nosaltres cap allà tirem. Diguem que hem sigut una mica visionaris, si em permeteu l'expressió, perquè hem sigut capaços de veure doncs, que la societat anava cap allà i nosaltres doncs, hem continuat una mica la línia. Vam començar amb el tema de la informàtica i de les llengües estrangeres. Aquests van ser els sectors amb els que vam començar. A mesura que s'han anat posant de manifest altres necessitats dintre dels col·lectius que atenem, doncs hem ampliat el ventall i des de fa aproximadament 20 anys fem també accions formatives a la branca d'administració i gestió i també ens movem dintre de l'àmbit del comerç i màrqueting. En els últims anys també estem tocant el tema de noves tecnologies en un sentit més ampli, a nivell de programació, a nivell de pàgines web, xarxes socials, etc. I també estem inclús fent petites incursions en l'àmbit sociosanitari. Prepandèmia ja es feien servir eines que ajudaven, no eren eines indispensables, però sí que eren unes eines de suport per d'ajuda a l'estudi, en totes les branques d'estudi que tenim a taula, des de l'alumne privat fins a l'alumne subvencionat. Val? Aquestes eines s'han fet indispensables arrel de la pandèmia, evidentment. Hem passat de fer servir el Teams només per pujar treballs, que els alumnes comparteixin els exàmens o els treballs amb els professors perquè es corregeixin. D'això hem passat a ser una eina vital perquè es puguin comunicar les dues parts. No? Fins i tot ara, per exemple, estem fent classes semipresencials, el blend learning, que li diuen, uns alumnes estan aquí presencialment i uns altres alumnes estan a casa. Hi ha èpoques que tots els alumnes estan a casa, etc. etc. Jo crec que l'esperit social està una mica dintre del tarannà de l'entitat. És a dir, el que passa que potser no s'ha fet visible fins al moment en què hem començat a treballar amb una associació pròpia, que és l'associació Baobab, amb la que fonamentalment el que fem és treballar projectes d'inclusió social i laboral de col·lectius en risc d'exclusió. Som referent a Santa Coloma i podria dir que a Catalunya en el tema de la lluita contra l'assetjament escolar. De fet, formem part d'una associació europea contra el bullying, la EAN, la European Anti-Bullying Network, som membres fundadors i diguem-ne que des del 2006
estem desenvolupant projectes que tenen com a objectiu erradicar la violència als col·legis. Fonamentalment el que fem és estudiar les necessitats i crear eines que ajudin no només als nens i als joves, sinó també als professors, i una de les nostres lluites també és els pares, no? Perquè els pares formen part de la comunitat educativa, tot i que no hi siguin a l'escola. Crec que una de les coses que ens mou és que tothom pugui dir que és de Santa Coloma sense sentir que té un estigma o que algú el mirarà malament.